Hi havia una porrassa que congriava un albó, tan alt com el Puig Major, i gruixat no era massa, i tenia una rabassa com el castell de l'Aró. Els ponerots i cauera i encimal que s'enfilaven, la mancó fins a Morella, les branques a Cornudella, feia una ombra de primera, a davall tots hi becaven. Castella arribaren molt de senyors, pensaven fer-ne pions, i llavors també Estella, per llevar males idees d'un símbol de nació. En nom d'Espanya vengueren 1000 mestres per tallar-lo, ficaren un any redó i encara no pogueren. I a la fi se resolgueren recórrer els traïdors, en trobaren un baldró, tot una els convenceren. Que té aquesta terra nostra que congria traïdors, diputats i senadors, hi ha mestres i professors, i també el senyor rector. I aquests són els pitjors, els diuen que són senyors, i sols els tenen per vostres, semblen tot criats a posta. Sempre hi ha un donador que cantava i de bona, que els joves els ensenya l'antiga i vella cançó. Tantes ara com abans, perquè això ja ve d'enrere, només hi ha una senyera pels països catalans. Tantes hores com abans,